de Sardanes per la Independència, però abans vull donar una informació a tots els pensionistes, que sou molts. En Xavier Sala i Martín és català economista i catedràtic a la Universitat de Columbia dels Estats Units. Diu, amb la independència les pensions no tan sols no perillen, sinó que pujaran un 10%. Com? Molt senzill. Avui es paguen amb els impostos dels joves que treballen i resulta que a Catalunya n'hi ha més joves i menys pensionistes que no pas al conjunt de l'estat espanyol. I el salari a Catalunya és més alt i per tant amb els mateixos impostos hi haurà més diners per les pensions. Recordar a tothom que el dia 9 de novembre tenim un compromís per la consulta. Només és per saber què és el que vol el poble català. I ara sí, ara llegiré el manifest. Sardanistes, intèrprets, compositors, colles i tots vosaltres que viviu i estimeu la sardana, el nostre país està vivint un moment històric i la cultura popular ni pot ni ha de voler quedar-se en un segon pla. La sardana és un dels nostres emblemes nacionals i si volem fer honor al seu nom ens hem de mobilitzar per tal d'aconseguir que Catalunya pugui ben aviat decidir el seu futur. Us encoratgem a contribuir des del vostre àmbit a generar accions que sumin energies en aquesta direcció. Fem de cada ballada, de cada concert, de cada plec, de cada concurs una festa independentista. Tenim poc temps i ens cal convèncer a tothom que la independència és l'única via possible per recuperar la dignitat i la llibertat com a poble. El nostre granet de sorra pot ser importantíssim. Adheriu-vos a l'Assemblea Nacional Catalana tal com ho ha fet la Confederació Sardanista de Catalunya. Només junts aconseguirem ser un nou estat d'Europa. Visca Catalunya Lliure! Sí.